Pagès Editors va presentar el passat dissabte a Berga el llibre El bisbe novell, qui és i què pensa el prelat de Solsona, que està escrit per la periodista Noemí Vilaseca i compta amb les fotografies de Marc Trilla. L'obra explica quina és la visió del bisbe Xavier Novell sobre els principals temes en què es pronuncia l'Església i narra també el trajecte vital de qui es va convertir el novembre de 2010 en el prelat més jove d'Espanya i avui un dels més mediàtics. El llibre està pensat en 5 blocs: qui és Novell, transformació interior, futur, sexualitat, el paper de la dona a l'Església i els laics. El llibre explica que Novell va estudiar per ser agrònom. Mentre estudiava va sentir la crida de Déu i va entrar al seminari de Solsona per passar a ser prevere i més tard bisbe. Una transformació que ja està plena d'arguments interessants per l'actor. El llibre s'ha fet possible després de 8 hores d'entrevistes abans de l'ordenació i després. Segons va dir el mateix bisbe de Solsona, Xavier Novell, quan l'escriptora va proposar-li el llibre, ell no va saber dir que no, però sí que va pensar que la proposta no seria recolzada per cap editorial i finalment es diluiria. Però no va ser així. La idea tenia cos i ànima i va continuar endavant. Novell va reconèixer dissabte que va pecar d'ingenu. A la xerrada de presentació de dissabte a la Sala Blava del Casal de Berga no hi va faltar l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, a més d'altres persones lligades a la parròquia de Berga. El bisbe va deixar clar que el llibre no és seu, ja que ell no ha escrit de moment cap llibre i que tot el mèrit és de l'autora i el fotògraf, que han tingut cura de capturar unes molt belles imatges que il·lustren un text amè i interessant.